ens fixem en un altre esport, el rugby. Els 5 clubs que hi ha a la ciutat s'aglutinen en una mateixa entitat, que és Rugby Barcelona, i han muntat per primera vegada un campus d'estiu que combina la pràctica d'aquest esport i l'aprenentatge d'anglès. Tot plegat per promocionar el rugby entre els més petits. En aquest campus hi participen 130 nens. Tenen entre 6 i 14 anys. A banda de practicar aquest esport, el rugby, també practiquen l'anglès, perquè en aquest campus hi ha 4 tècnics que venen d'Irlanda, d'un dels millors equips d'Europa de rugby, que es diu Munster. Coach, coach, touch, touch, pause, engage. Pause, engage. Vale, arriba. Miramos la barrilla arriba, saco el culo. El que ens crida més l'atenció d'aquest campus, a banda de que sigui de rugby, és que es fa en anglès, no sé, explica'm com funciona el tema. És un campus especial que els nens també poden aprendre anglès, parlar amb els monitors i si no, hi ha un entrenador molt bo dels Munster que es diu Fini i que, bueno, ens parla en anglès i si no ho entén, ens ho tradueixen. Normalment arribem a les 9 i ens passen la llista i ens posem a entrenar. Fins l'una que venen els monitors d'anglès. Què és el que dus a les mans? És un protector bucal, perquè quan et facin un plegatge o així o et donguin un cop, que no t'arrenquin les dents, et protegeix. Tu jugues a rugby? Jo sí. On estàs? Als Gòtics. I què tal, ho portes? Bé, és divertit. Ajupint, cames, cames, flexió de cames. Aixeco el cap, aixeco el cap, aixeco el cap, aixeco el cap. Intento donar passes curtes. Què li diries a algú que vol ser un bon jugador? A banda d'entrenar, no sé si has de tenir alguna altra qualitat. Però l'important del rugby és passar-t'ho bé en els partits i passar-t'ho bé amb els companys entrenant. Pol, et trobem aquí al campus de rugby d'anglès. Explica'ns com estan en l'experiència, si és la primera vegada que jugues aquest esport. No, porto ja 2 anys. Us fem exercicis de placatge i de pas en anglès, ens ensenyen doncs, coses noves. No sé si costa una mica més tenir un entrenador anglès o encara motiva més el fet de que vingui d'un club molt important. Home, sí, la veritat és que la gent que s'interessa pel rugby, home, a mi em va encantar la idea de que ens vingués a entrenar un entrenador d'allà, del Munster, que és un dels millors equips del món. Yes, it's the same at home. There is no difference between the boys here and the boys in Ireland. They are very good, very good skill. Some of these boys, you know, and it's good to see all the different clubs in Barcelona come together and to make this camp a success. És una miqueta fer promoció del nostre esport, intentar captar nanos, però ens hem trobat que s'han apuntat molts nanos que ja juguen, però bueno, ja està bé. Mentre s'ho passin bé, doncs ja està bé. I per què la pràctica d'anglès també? Anglès i esport. Nosaltres hem aprofitat que venien els de Munster per introduir un element que als pares els agradaria molt, que seria l'anglès. Llavors, al campus, la secció del matí és pels nanos, que seria el rugby, i als pares doncs, els agradarà més la secció de la tarda, que seria aprendre anglès. Tant les classes de rugby són en anglès, els entrenadors parlen anglès i els monitors nostres també, i les pràctiques de la tarda també és a l'aire lliure i és bueno, vivint experiències, fent jocs, l'hora del dinar, l'hora dels jocs d'aigua.